Vallibona i Pena-roja ja compten els dies per a una de les celebracions més antigues i emotives del territori. La rogativa, que se celebra cada 7 anys, tornarà els pròxims 16 i 17 de maig amb una gran participació, i és que més de 700 pelegrins han confirmat la seva presència. La tradició naix al segle XIV, després de la Pesta Negra, i des d'aleshores manté viu l'agermanament entre aquestes dues poblacions dels Ports i el Matarranya, un camí de 27 quilòmetres que no és només una caminada, sinó una expressió de fe, memòria i identitat compartida. La comitiva eixirà de Vallibona el dissabte a les 7 del matí, farà parada per dinar a Coratxà i l'arribada a Pena-roja està prevista cap a les 5 de la tarda. Que tot el món tingui clar que això no és una marxa senderista, que això no és una excursió, que això és una rogativa, que estem encantats des de Vallibona que ens acompanyen en el nostre camí cap a Pena-roja, però sí que volem recalcar que han de ser molt respetuosos en tot el que veuran, en tot el que passarà, perquè forma part de la nostra tradició, la nostra forma de ser. Los alcaldes de les dues poblacions han presentat el programa i el cartell anunciador de la festa, obra del penarrogí Tomàs Blanc, una edició que coincideix en candidatura perquè la rogativa sigui reconeguda per la UNESCO com a Patrimoni Immaterial de la Humanitat. Estem parlant d'una de les rogatives que hi ha dades més antigues d'Europa, portem 7 segles, des dels dos ajuntaments encantats de que aquest reconeixement a la fidelitat dels dos pobles se vegi reconegut a nivell internacional. S'ha presentat la candidatura a la UNESCO, estem treballant perquè en algun moment per aquesta rogativa encara no se crea un patrimoni immaterial de la humanitat, però possiblement, i així ho esperem, per a la pròxima sí que és possible que siguem ja patrimoni immaterial de la humanitat. Pena-roja prepara tota la logística per a rebre centenars de persones en una jornada que culminarà amb el tradicional sopar de germanor i la representació teatral Pena-roja i Vallibona, pobles germans, de Desideri Lombarte, on es conta el vincle entre els dos pobles. Va haver la pesta negra, va quedar molt esquilmada la part de Vallibona, va haver moltíssima afecció, se van quedar sense dones i va poder repoblar el poble de Vallibona, van vindre aquí a Pena-roja. No és un poble que estigui excessivament prop, però sí que a dins de la serra estem quasi junts. Van vindre aquí a buscar 7 xiques, contra la història, se veurà la recreació a l'obra de teatre i a partir d'ahir aquestes 7 xiques se'n van anar a Vallibona, van tindre fills i aquests fills cada 7 anys han anat venint en les generacions successives a donar gràcies a la Mare de Déu, que al final és el que és la rogativa. La rogativa continuarà el diumenge amb el recorregut de tornada i la parada tradicional a Artés. 7 segles després, Vallibona i Pena-roja continuen la capacitat de sobreviure dels pobles de muntanya i la seva voluntat de perdurar.